Carme és una obra dissenyada per Francesc Foguera i realitzada per Joan Laosa. És una obra neogòtica. El significat és, quan algú mor, en pecat, la Mare de Déu del Carme l'ajuda a anar cap al cel. Hi ha la Mare de Déu del Carme amb el nen Jesús de cor, donant un escapulari al frare Simostre. Un escapulari és una tira de roba per passar-hi el cap per dins. També representa amb dos tires de roba beneïdes que abans molts devots de la Mare de Déu del Carme portaven penjades a l'esquena i al pit. A la part inferior hi veiem unes imatges que representen les ànimes del purgatori. El purgatori és on, segons la tradició, es netejava l'esperit per poder entrar al cel. També cal destacar el mar daurat i treballat en forma de relleu que conforma el retaule. La capella de reconciliació està situada al costat mateix del retaule del cap. Allà és on rebem el sagrament del perdó. És a dir, demanem perdó pel que hem fet malament a Jesús i ell ens perdona a través del mossèn. La capella és de fusta. Podem parlar cara a cara amb el mossèn o bé a través d'una reixeta.